El petit príncep, 7è capítol. El 5è dia, i també gràcies al xai, em va ser revelat el secret de la vida del petit príncep. Sense dir res abans, em va demanar, de sobte, com si fos el resultat d'un problema llarg temps meditat en silenci. Un xai, si es menja els arbustos, es menja les flors? Un xai es menja tot el que troba. Les flors que tenen punxa també? Sí, les flors que tenen punxa també. De què serveixen, doncs, les punxes? Jo no ho sabia. Estava massa atrafegat volent desfer un cargol del motor que estava massa fort. Estava molt preocupat perquè la pana començava a semblar-me massa greu i l'aigua per beure s'acabava. Em feia també el pitjor. De què serveixen les punxes? El petit príncep no renunciava mai a una pregunta un cop l'havia feta. El cargol em tenia enfadat i vaig respondre de qualsevol manera. Les punxes no serveixen de res. És dolenteria de les flors i res més. Oh! I després d'una estona de silenci, amb una mena de rancúnia... No et crec pas. Les flors són febles, són senzilles, es defensen com poden i amb les seves punxes es creuen terribles. No vaig contestar res. En aquell moment m'estava dient: si aquest cargol continua resistint, el faré sortir d'un cop de martell. El petit príncep va esgarriar altra vegada les meves reflexions. I a tu et sembla que les flors... No, home, no em sembla res a mi. He contestat el primer que se m'ha acudit. Jo em preocupo de coses serioses. Em mirà estupefacte. Coses serioses. Em veia amb el martell a la mà, els dits bruts, negres de seu, preocupat per un objecte que li semblava lleig. Tu parles com la gent gran. Això em feu avergonyir una mica, però ell, sense pietat, va continuar. No t'ho confons, no t'ho barreges. Estava veritablement irritat. Els seus cabells daurats volejaven al vent. Ser un planeta habitat per un senyor vermell com un tomàquet. Mai no ha olorat una flor. Mai no ha estimat ningú. No ha fet altra cosa que sumes i repeteix tot el sant dia com tu. Soc un home seriós, soc un home seriós. I això el fa inflar-se d'orgull. Però no és pas un home, és un bolet. Un què? Un bolet! El petit príncep estava tot blanc de ràbia. Fa milions d'anys que les flors fabriquen punxes. Fa milions d'anys que els xais es mengen les flors. I no n'és de seriós tractar de comprendre per què les flors es preocupen tant de fabricar punxes que no els serveixen de res, oi? I la guerra dels xais i les flors tampoc n'és important? No és més seriós tot això que les sumes d'un home gras i vermell? I si jo conec una flor, única en tot el món, que no es troba enlloc més fora del meu planeta, i un xai pot destruir, així d'una mossegada, un matí, sense adonar-se del que fa. Això no n'és d'important? Es posà vermell i després continuà. Si algú s'estima una flor de la qual només existeix un sol exemplar, entre tots els milions i milions d'estels, això li basta per fer-lo feliç quan els mira. I pensa, la meva flor és per allà dalt, però si el xai es menja la flor, per ell és com si d'un cop tots els estels s'apaguessin. Això no n'és d'important. No va dir res més, esclatar en sanglots. Era fosca nit, jo havia deixat les eines. Me'n reia del martell, del cargol, de la set i de la mort. En un estel, en un planeta, el meu, la Terra, hi havia un petit príncep que calia consolar. El vaig prendre en braços. El vaig bressolar. Li vaig dir: la flor que t'estimes no està pas en perill. Li dibuixaré un morrió al teu xai. Dibuixaré una cuirassa per la teva flor. Jo no sabia pas el que havia de dir. Em sentia poca traça. No sabia com guanyar-me'l. On anar-lo a trobar? Què n'és de misteriós al país de les llàgrimes? Tornem la propera setmana amb el 8è capítol. Fins aviat!